M'abuelo fou llaurador, m'abuelo fou llaurador. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre, amics i amigues de Radio Pego, benvinguts a la vostra crònica del binatural. Avui preguntem si amb l'èxit del binatural es podria democratitzar-se la taxa de suro, droit de bouchon en francès, o bring your own bottle, BYOB en anglès. Una tradició ben francesa que implica negociar amb els restaurants o empreses que fan bodes el dret de tenir el seu propi vi per al dinar o el sopar. Allà tothom coneix o coneixia una persona que fa vi. Sí, clar, que és difícil afegir vins singulars a la seva carta quan el consumidor té una idea molt fixa de què és un vi. També hi ha contractes d'exclusivitat amb els distribuïdors de begudes. De fet, molts amos de restaurants es resisteixen a canviar la seva carta a favor dels vins de la regió que són, com a mínim, ecològics. O tenim un Rioja molt bo, se segueix escoltant massa sovint a Espanya. El 2021, el dinar de clausura de la setmana gastronòmica a la cantina es va acompanyar de dos vins convencionals, per a no dir industrial, un Rioja i una Ribera del Duero. Com a consumidors exigents de productes saludables, estaríem temptats d'eixir a un restaurant amb una ampolla de la nostra elecció, justificant, per exemple, una al·lèrgia als sulfits per facilitar el procés. Aquesta pràctica està comuna als Estats Units, acceptada a França o Itàlia per molts establiments, però molt millor preguntar en fer la reserva. A la nostra regió de la Conca, a fora de les zones molt turístiques, està generalment acceptat. Hem preguntat a restaurants de l'entorn de la Marina quina dificultat hi havia a proposar vins naturals a la seva carta. Malauradament, només la gent que porta vins naturals ens ha contestat. No passa res. És una manera de demostrar que si vols, pots, com diu la cançó. Comencem amb Pep Solà de la Cassoleta a Potries, que ja, amb el restaurant Fusta a Gandia, tenia vins naturals a la carta. Em preguntes, Jerome, quina és la relació que tenim amb els vins naturals. Al Cassoleta, la nostra relació igual és paral·lela a la trajectòria de la nostra cuina. Igual que ja fa molt de temps que vam decidir i apostar per treballar amb productors locals, amb productes de la zona, amb quilòmetre zero i sobretot amb productes amb certificació ecològica o que sabem que estan produïts ecològicament. Amb els vins ens ha passat un poc el mateix. Igual ja fa temps que tenim la carta en vins valencians, en vins de certificació ecològica. Cada volta també apostem més per vins naturals. Igual que no ens agrada que n'hi hagi additius en els productes que consumim, tampoc ens agrada que n'hi hagi els que bevem, no? I el vi natural jo crec que és una aposta de futur i que a més ens agrada. És la nostra evolució natural. Ara, Paco Teuler, chef de Can Gels a Polop, que també és distribuïdor de vins singulars, ens conta la seva experiència. Hola, bon dia. Me quidre Paco Teuler, soc copropietari del Cal Àngels a Polop de la Marina, junt amb la meva germana i cuinera Vicenta Teuler. Jo soc cambrer, sommelier i el que toque. Des de fa que tenim el restaurant de 35 anys cap aquí. El fet de gastar cada volta vins naturals naix d'un pensament, d'un sentiment i sobretot del gust. Perquè en un moment donat nosaltres cuinem allò que el nostre pare cultiva, allò que els nostres vells cultiven,
inclús professionalment en el camp, mon pare feia anís, però sempre n'hi havia unes nyespreres, que era el que guardava pa casa, que ni ensofatava, que el nyespro s'agarrava maur, no importava que era picat per el pardalet, i això era el que més bon gust tenia. Aleshores, arribat un moment donat, diem, de quina manera nosaltres anem a posar o acompanyar o maridar, com vulgueu dir-li, al menjar a la nostra casa. Ja que si cuinem un arròs en fresols, en els moniatos fets per mon pare, o agarrem 2 tomàquets de l'hort o el que sigui, quin és el vi que té que anar en això? Quin vi realment té eixe sabor que nosaltres volem per a fer resaltar la nostra cuina? Quin vi es connecta també en la terra, en les persones que ho fan? Aquest vi artesà, aquest vi que és de les mans, aquest vi que és d'una reflexió avui en dia cada volta més important, que és com nosaltres conversem en el nostre territori, les nostres terres i en la natura del món, perquè els nostres gestos també valen per a tots. Dit això, comencem a treballar en xucutius cellers, comencem a treballar cada volta i ens adonem que conforme va passant el temps n'apareixen més. Això ha vingut per a quedar-se. I la veritat que per això nosaltres gastem vi natural, perquè volem quedar-nos en aquest planeta. Una abraçada. A Benirama, el Miro té un de les millors cartes de vins de la Marina. Enric ens conta com l'ha pensat. Soc Enric de Miro Cuina, que mos diu Jerome que expliquem la nostra experiència amb els vins naturals i demés. Doncs la nostra experiència amb els vins naturals no deixa de ser una mica semblant amb la resta de vins que tenim, perquè quasi tota la nostra carta de vins són de vins singulars. Vins singulars volen dir que de petita producció, naturals, de llocs molt arrelats al terreny, al territori, per tant, vins molt característics. Aleshores, tota la nostra carta és singular i llavors sempre està dirigida a un públic que té més expectatives o més experiència o simplement li agrada provar igual coses que no estiguen tant en el mercat, que no siguin... Vull dir, que al final la carta, al tindre aquest tipus de carta, realment t'allunyes molt de productes més estandarditzats, que estan més en el mercat, que són més fàcils d'arribar. Llavors, tota la nostra carta és més o menys difícil d'encaixar, o difícil o diferent d'encaixar. Però, per sort, tenim... Al dur tant de temps fent això, crec que la nostra clientela també s'ha anat marcant justament per això, no? Perquè com oferim vins diferents i singulars, doncs això també és un al·licient per a la tria del vi. Bueno, vinga, salut, gràcies. En fi, el testimoni de Cristóbal González Pons, chef del brau a Pedreguer que ara està trespassant. Hola, em dic Cristóbal, vaig regentar un restaurant en Pedreguer i la meva experiència en els vins naturals és un poc personal. Vaig començar degustant alguns vins, em van sorprendre respecte a la línia comercial o industrial, perquè eren vins que en boca trobava algo diferent a lo que estava acostumbrat a tastar i vaig decidir incluir-los en la carta dels vins. En un principi el vaig etiquetar com a vins naturals, el que passa és que la gent li feia un poc de recel i vaig canviar la carta, vaig ficar vins normals i quan la gent demanava un vi i explicaven que era un vi natural, que no tenia sulfits afegits, que no tenia estabilitzants afegits, per a qual cosa, a lo millor, si estava obert a provar-ho, descobria un món nou per a ell i si no volia arriesgar-se a provar aquest tipus de vi, pues, li canviàvem per una altra opció de vi. Vaig tindre en els negres no, però en els blancs vaig tindre durant pràcticament tota la vida del restaurant vi natural
com a vi de la casa. Primer era de Planes, del celler del Cup, i després vaig ficar un de Pedreguer. I molt bé, tenia una molt bona acceptació. I respecte als negres, no trobava un vi que enquadrara i tenia un vis valencians o d'Alacant, de la casa, natural, en sulfit. Gràcies a tots, salut i vi!